Diu, la Maria ha calculat el 25% d'una quantitat i li ha donat un nombre més gran de 200. També ha calculat el 35% i li ha donat un nombre més petit de 150. És possible? Doncs pensem. Primer ha calculat el 25% d'aquesta quantitat, val? I li ha donat que és un número més gran de 200. Val? I ha fet el 25%. Després ha fet el 35% i li ha donat, doncs, 100 més petit de 150. Però ara, si ens hi fixem, tenim que el 35% és més gran que el 25%. Per tant, la seva part percentual haurà de ser més gran que la part percentual de 25%. Però aquesta era més gran de 200. Per tant, no pot ser que li dongui més petita que 150. Doncs anem a escriure. El 35% és més gran que el 25%. I aquesta més gran de 200. Per tant, no pot ser més petita que 150. Diu, el Robert ha calculat el 50% d'una quantitat i li ha donat més petit de 45. Aleshores, la quantitat inicial és més gran de 90. És possible? Doncs a veure, si diu que ha calculat la quantitat, el 50% i li ha donat més petit de 45, no? Doncs calcular el 50% és justament calcular la meitat. Per tant, la meitat de la quantitat és més petit que 45. Per tant, tenim que si la meitat d'una quantitat és més petit que 45, doncs aleshores aquesta quantitat és més petita que el doble, que és 90. Per tant, és més petita que 90. Per tant, no pot ser més gran de 90. Diu, la Carme ha calculat el 25% d'una quantitat i li ha donat un nombre més gran de 200. Què en podem dir d'aquesta quantitat inicial? Doncs a veure, ha calculat el 25%, que el 25% és justament un quart de la quantitat. I diu que un quart és més gran que 200. Per tant, la quantitat inicial, si el seu quart és més gran que 200, doncs vol dir que aquesta quantitat ha de ser més gran que el quadruple de 200. Per tant, tenim que la quantitat inicial és més gran que 800, perdó.